Hola, molt bona tarda. Terrassa atorga la medalla d'honor de la ciutat a l'assessionista cristià Màrius Heras. L'acte s'ha fet aquest dimarts a la tarda al Saló de Sessions de l'Ajuntament, on Heras ha tingut paraules d'agraïment per la seva dona i ha fet extensiu l'homenatge als seus col·laboradors. Així comencem les notícies d'avui dimecres 2 d'abril, però també parlarem de més temes. Els avancem en titulars. La Generalitat atorga la Creu de Sant Jordi a l'escriptor Jaume Cabré i a la fotògrafa terrassenca Joana Viernés. També premia la Fundació Busquets. La plataforma d'afectats per la hipoteca obliga a tancar diverses oficines de diferents entitats bancàries de la ciutat. Es preveuen mobilitzacions semblants durant tot el dia. 5 terrassencs participaran a la propera Titan Desert, una de les proves més dures de BTT. Durant 6 dies hauran de recórrer 700 km pel paisatge àrid i muntanyós del Marroc. Màrius Heras ha rebut aquest dimarts la màxima distinció de la ciutat. L'Ajuntament reconeix així la seva tasca en l'assessionisme cristià, des d'on va impulsar el concurs bíblic, que congrega cada any escolars de tot Catalunya. En l'acte de lliurament de la medalla també ha rebut elogis del prior de l'abadia de Montserrat, el pare Ignasi Fossas. Terrassa entrega la medalla d'honor de la ciutat a Màrius Heras, figura destacada de l'associacionisme cristià, que ha demostrat el seu compromís amb la religió, l'espiritualitat i la societat. El prior de l'abadia de Montserrat, el pare Ignasi Fossas, ha estat l'encarregat de fer la glosa en la que ha destacat les vessants d'hospitalitat, l'ecumènica i de compromís social. Em referia explícitament a la seva fe cristiana, a la seva condició de catòlic practicant, amb una adhesió ferma, convençuda i rocosa a l'Església. En la seva intervenció, Màrius Heras ha tingut paraules d'agraïment per la seva dona, Anna Maria Fortuny, i ha fet extensiu l'homenatge als seus col·laboradors. El servei al proisme en totes les seves vessants de la vida, en l'esport, la cultura, la beneficència. És el que he procurat dur a la pràctica al llarg dels meus anys i que la Federació de Cristians de Catalunya m'ha ensenyat a dur a terme, perquè sempre he procurat treballar en equip. Per tant, faig extensiu aquest homenatge als meus companys. L'alcalde de Terrassa ha qualificat Heras de ciutadà exemplar de la ciutat amb una actitud de sincera modèstia. Em vaig trobar un home molt modest i senzill, sorprès pel reconeixement que li volíem oferir. La seva humilitat no era gens impostada, sinó una actitud autèntica, que sortia de molt endins seu, d'una manera de ser i d'entendre el servei a la ciutat, el compromís amb unes idees o unes creences. Ell no es veia a si mateix com a protagonisme, cultonista, sinó com un servidor de la seva obra. Molts coneguts, amics i familiars han seguit l'acte des d'una pantalla annexa a la sala de plens. En homenatge, un dels seus fills ha interpretat amb violoncel i clarinet el cant dels ocells. Màrius Heras, de 93 anys, va ingressar als anys 40 en el grup de joves d'Acció Catòlica de la parròquia de la Sagrada Família, on també hi va fundar l'agrupament Escolta. Als anys 60 va ser membre de la Junta Directiva de l'Esfèric i als 70 es va integrar a la Federació de Cristians de Catalunya. Una dècada més tard, Heras va donar un fort impuls al concurs bíblic, un certamen que cada any congrega desenes d'escolars de tot Catalunya. Abans d'aquest acte de lliurament de la medalla d'honor de la ciutat, l'alcalde Jordi Ballar ha rebut Màrius Heras. L'acte s'ha fet al despatx d'alcaldia, on també ha estat present el regidor de Cultura, Mateo Aguado, i els portaveus dels grups municipals, Manel Pérez, d'Iniciativa per Catalunya Verds, Mariona Vigués, de Convergència i Unió, i Gabriel Turmó, del Partit Popular. També ha estat present el pare Ignasi Fossas i Colet, prior de l'abadia de Montserrat, qui posteriorment ha fet la glossa durant l'acte de lliurament de la medalla. Creu de Sant Jordi per als terrassencs Jaume Cabré i Joana Viernés. La Generalitat ha donat a conèixer els guardons per a l'escriptor i la fotoperiodista, a més de premiar també la Fundació Busquets. La Generalitat atorga la Creu de Sant Jordi a l'escriptor Jaume Cabré i a la fotògrafa terrassenca Joana Viernés, entre 27 persones més d'arreu de Catalunya. També premia la Fundació Busquets de Vicenç de Paül, entre 15 entitats més.
A Jaume Cabré se li reconeix la seva vàlua literària tant en l'àmbit narratiu com en la ficció televisiva, amb la traducció de les seves obres a diverses llengües. Novel·les com Senyoria, Les veus del Pamano o La darrera, Jo confesso, han merescut l'elogi de la crítica i han contribuït a crear nous lectors, a més de projectar la cultura catalana arreu del món. A la fotoperiodista Joana Viernés, nascuda a Terrassa, se li reconeix haver estat la primera dona fotoperiodista amb una trajectòria iniciada ara fa més de 50 anys. Vinculada inicialment a la premsa escrita, més tard va treballar per a diverses agències fotogràfiques, per qui cobria notícies esportives però també grans esdeveniments, com el famós concert dels Beatles l'any 1965 a Barcelona. Finalment, en l'apartat d'entitats, la Generalitat reconeix a la Fundació Busquets, vinculada a les Filles de la Caritat, la seva dedicació des de començaments del segle XX en l'atenció als menors, adults i famílies en risc d'exclusió social. Per la seva dedicació assistencial i educativa a les persones que ho necessiten i per la tasca de sensibilització col·lectiva per a una societat més solidària. El govern català ja ha fet públic l'estudi per soterrar la línia dels ferrocarrils al seu pas pel barri de Can Feu, de Sabadell. El tram cobrirà 400 metres de via i ara s'obre el termini perquè administracions, entitats i particulars presentin propostes si ho consideren oportú. La Generalitat ha presentat l'estudi informatiu del cobriment de la línia de ferrocarrils al seu pas pel barri de Can Feu, coincidint amb l'inici del procés d'informació pública. Aquesta actuació correspon al cobriment d'un tram de 400 metres de longitud des del carrer Subarber fins al passeig de Can Feu, addicional a un tram que actualment s'està executant. Les obres de perllongament de la línia de ferrocarrils que el Departament de Territori i Sostenibilitat té en marxa actualment a Sabadell inclouen la cobertura de 130 metres de vies a l'entorn de Sabadell Estació, necessària tècnicament per a connectar amb el nou tram ara en execució. El DOC, el Diari Oficial de la Generalitat, publica aquesta setmana l'anunci d'inici de la informació pública de l'estudi informatiu que recull les alternatives de traçat corresponents, per tal que administracions, entitats i particulars presentin les propostes que considerin pertinents. L'estudi analitza dues alternatives del soterrament. L'actuació abasta una longitud de 615 metres. D'aquests, 410 queden coberts i els 205 restants corresponen a la rampa per a connectar amb les vies actuals. S'estima per aquesta actuació un pressupost d'uns 25 milions d'euros. Potenciar el riu Ripoll és l'objectiu dels 5 municipis arrelats a aquest afluent. Sabadell, Barberà, Castellar, Ripollet i Montcada i Reixac han signat un conveni amb la complicitat del Consorci de Turisme del Vallès Occidental per l'arranjament d'alguns dels camins a l'entorn d'aquest riu. Per Sabadell, Barberà, Castellar, Ripollet i Montcada i Reixac hi passa el riu Ripoll. Sensible a l'arrelament d'aquests municipis al riu, el Consell Comarcal vol generar un entorn que millori les infraestructures turístiques i potenciï el territori. Els alcaldes dels 5 municipis, amb la complicitat del Consorci del Turisme del Vallès Occidental, han signat a Castellà un conveni per l'execució del projecte d'arranjament de la xarxa de camins de l'entorn del riu. L'objectiu d'aquest projecte d'arranjament de la xarxa de camins a l'entorn del riu Ripoll és potenciar aquest espai natural que actualment està molt utilitzat a nivell local, tant per als hortolans com per als ciutadans i ciutadanes que el freqüenten en el seu temps de lleure, i també per generar l'entorn territorial basat en la qualitat de l'oferta millorant les infraestructures turístiques. En total, entre els 5 municipis es faran una vintena d'actuacions aquest any. La més imminent, a Montcada i Reixac, serà l'arranjament d'un camí que connecti el municipi amb Ripollet a peu i en bicicleta. La resta d'actuacions passen per la millora d'accessos al ferm, la pavimentació de voreres, la construcció de talussos o la plantació d'arbres. Totes aquestes obres complementen les que ja es fan fer fa uns mesos al pas del riu Ripoll a Sant Llorenç Savall. El conjunt d'actuacions tenen un pressupost de 126.000 euros. El 95% els aporta el Pla Únic d'Obres i Serveis de la Generalitat, mentre que els 5 municipis aporten el 5% restant. Nova mobilització de la plataforma d'afectats per la hipoteca de Terrassa. Aquest matí la PAC ha ocupat les oficines de Caixa Catalunya situades al carrer Sant Pere i a la Rambla. Segons la plataforma, és el banc que més desnonaments fa a Catalunya. També s'han fet accions a les oficines del BBVA i la Caixa. Mobilització de la plataforma d'afectats per la hipoteca de Terrassa. Aquest matí de dimecres, diversos membres de la PA han fixat les seves actuacions de protesta i reivindicació contra Catalunya Caixa i altres entitats financeres.
En primera instància, la plataforma ha ocupat l'oficina de l'entitat bancària de Catalunya Caixa situada al carrer Sant Pere. Després de forçar el tancament d'aquesta oficina, acte seguit els membres de la PA s'han desplaçat fins l'oficina de Catalunya Caixa de la Rambla de Gara, cantonada amb carrer Volta, forçant també els seus responsables a tancar-la al públic. La PA de Terrassa està duent a terme aquestes accions contra Catalunya Caixa en resposta pel que diuen, textualment, mareig que estan patint 40 famílies. La plataforma assegura que aquest banc és el que més desnonaments fa a Catalunya. El moviment d'afectats demana solucions i respostes davant la situació en què es troben diverses famílies amenaçades amb una execució hipotecària o desnonament. La mobilització de la PA de Terrassa ha continuat al llarg del dia amb accions semblants a altres entitats com ara BBVA i la Caixa. Arriba la primavera i amb ella una nova edició de la Primavera Solidària. Per 12è any consecutiu, l'Ajuntament i les ONGs de la ciutat organitzen aquest cicle per sensibilitzar la població i divulgar la feina que fan. Aquest any hi haurà concerts, exposicions, espectacles infantils i un concurs de mones de Pasqua. La primavera a Terrassa és sinònim de solidaritat. Per 12è any consecutiu, 22 activitats serveixen per sensibilitzar la ciutadania sobre la situació de diferents llocs del món on la població pateix massivament greus carències en les seves necessitats bàsiques o s'estan vulnerant sistemàticament els drets humans. L'Ajuntament, a través del Servei de Solidaritat i Cooperació Internacional, col·labora amb diferents organitzacions no governamentals en l'organització d'aquests actes. Entre les propostes figuren projeccions de documentals, exposicions, espectacles infantils i concerts. Destaca un concurs de mones de Pasqua realitzades amb productes de comerç just. Les activitats de la Primavera Solidària 2014 aniran a càrrec de 14 entitats que, malgrat el context de crisi, continuen fidels al seu compromís moral d'explicar el que pateix la població d'altres territoris menys afavorits. Aquestes entitats solidàries i l'Ajuntament van impulsar per primer cop aquest cicle el 2003 amb la intenció d'agrupar amb un únic fil conductor totes les activitats de sensibilització que tenien lloc a la ciutat en aquesta època de l'any, amb un programa conjunt per tenir més ressò. En aquesta edició, les primeres activitats van tenir lloc durant els últims dies de març, coincidint amb l'arribada de la primavera, i l'última es farà el 29 de juny. El curs d'història a la Mancomunitat a Catalunya, 100 anys d'estructures d'estat, ha finalitzat aquest dimarts amb la darrera conferència. Sota el títol Societat i polítics avui, Joan Rigol, president del Parlament de Catalunya entre 1999 i 2003, ha fet un repàs històric sobre la societat catalana i les seves formes polítiques al llarg de l'últim segle, fins a arribar al dia d'avui. Organitzat per Òmnium Terrassa, el curs d'història sobre la Mancomunitat ha comptat amb 5 xerrades que han repassat les tasques i el recorregut d'aquesta institució tan emblemàtica que el proper 6 d'abril farà 100 anys. Aquest canvi, que és el següent. En aquell moment, l'economia més important. Però fixin-se la mentalitat que hi havia. Van descobrir que allà també anaven bé les patates. I les patates... Cinc terrassencs participaran en la propera edició de la Titan Desert, una de les proves més dures del circuit de bicicletes de muntanya. La prova tindrà lloc al Marroc del 27 d'abril al 2 de maig. Els cinc ciclistes són aficionats, però porten mesos preparant-se per aquest repte. Cinc terrassencs participaran a la propera Titan Desert, que començarà el proper 27 d'abril, una de les proves més dures de BTT. Durant 6 dies hauran de recórrer 700 quilòmetres pel paisatge àrid i muntanyós del Marroc. No són professionals, sinó aficionats que porten mesos preparant-se i que s'han marcat el repte d'acabar-la. Pel que fa a bicicleta, la Titan és un repte, és on vol arribar. És com el que corre i vol fer la marató de Nova York una vegada a la vida. No? Doncs vam plantejar el tema, ens vam animar uns als altres, perquè segurament que sols potser no ho haguéssim fet. I sí, fem-ho, i endavant, i estem aquí. La veritat és que va anar molt ràpid i vam veure que podíem compaginar-ho tot. I aquí estem. Uns et diuen que piques molt alt, uns et diuen que t'animen, però sempre hi ha el rintintint aquell de saps on te vas, saps on et fiques. A veure, no vas a fer res més que intentar-la acabar.
Per disputar la Titan Desert cal pagar el preu de la inscripció i els costos afegits. Tot plegat pot pujar a més de 3.000 euros. Alguns opten per formar part d'un dels equips i d'altres busquen sufragar les despeses buscant patrocinadors. La preparació física és indispensable, però també la psicològica. El principal obstacle serà la calor. Cada etapa jo crec que té la seva complicació, i més perquè no tenim l'experiència de fer 5-6 etapes seguides. Jo crec que les dues primeres són bàsiques, la primera és a veure com va la cosa, la segona a veure com et trobes, i jo crec que la tercera serà una mica l'equador. Si la tercera et trobes una mica còmode, jo crec que ja acabarem. A un ritme o l'altre, però acabar s'acabarà. El cap és molt important, tant i, igual o més, perquè doncs, allà ens trobarem que hi haurà algun moment que potser ens trobem sol, perquè t'aconsellen rodar en grup i si no pots continuar amb el grup, esperar-te que vingui un altre grup, perquè com que no tens cap punt de referència, tot és el mateix paisatge tot arreu, no tens referències, i clar, quan si vas malament físicament, doncs el cap ha de ser que et mogui. La Titan Desert 2014 compta amb el recorregut més dur de les 8 edicions disputades fins ara. Fins ara la veritat és que il·lusió més que d'altra cosa, ara comencen les pors. Entrenar, i entrenar. Motivar-te i entrenar. És que no hi ha més secret. Jo ja tinc ganes de marxar. Falta un mes, però ja tinc ganes de marxar. En bàsquet, bones notícies pel que fa a la darrera jornada. Almenys en un dels tres representants agarens a la Copa Catalunya masculina, el Club Natació Terrassa. El conjunt de Vicente Gómez va trencar la dinàmica de derrotes i va sumar un valuós triomf contra el Vic. Queden 5 jornades per acabar la fase regular a la Copa Catalunya masculina de bàsquet i el Club Natació Terrassa no ha dit encara la seva última paraula de cara a evitar la promoció de descens. Després de 4 derrotes consecutives, l'equip de Vicente Gómez ha aconseguit aquest diumenge un triomf de prestigi. Els agarencs s'han imposat per un punt de diferència, 63 a 62, al Club de Bàsquet Vic, equip que lluita per l'ascens a la Lliga EVA. La constància ha estat la millor virtut del Natació, que tot i començar malament, sempre ha cregut en les seves possibilitats. Els biguetans han marxat al descans amb 7 punts d'avantatge, 27 a 34, gràcies sobretot a Julià Garroté i Xavi Costa, dos jugadors amb experiència en superiors categories que han aconseguit 41 dels 62 punts del seu equip. A la represa, però, els agarencs han millorat la seva faceta defensiva i en atac han tingut en Jaume Sant Andreu 22 punts i Ricard Sociats 11 punts i 18 rebots, les referències ofensives de la Natació. Jordi Estilleros, amb un tir lliure en el darrer segon, ha acabat de culminar la remuntada. Amb aquest triomf, els de Gómez són 12ens, amb el mateix balanç de victòries i derrotes que el Minguella, que ocupa la desena posició i marca la frontera amb la salvació. El grup 2 de Copa, derrotes per a Sant Pere Salmania i Esfèric. Els de Xavi Camacho, 13ens, han perdut per 49 a 65 amb el Reus Ploms, un rival directe en la lluita per la permanència. Per la seva banda, els de la Sagrada Família, últims, han caigut per 92 a 79 a la pista del Castellà. Per un punt també va aconseguir la victòria l'equip femení del Club Natació Terrassa. Va ser en el derbi comarcal contra el Sant Nicolau, que va significar el 7è triomf consecutiu del conjunt dirigit per Jordi Sociats. L'equip femení de bàsquet del Club Natació Terrassa continua amb la dinàmica positiva de les últimes jornades i aquest diumenge ha sumat la 7a victòria consecutiva a la primera catalana. L'equip de Jordi Sociats ha derrotat per un punt, 59 a 58, al Sant Nicolau, dos punts que permeten a les agarenques pujar fins al 8è lloc. Màxima igualtat i alternatives entre dos equips de la mitja taula de la classificació, que com a màxim han gaudit d'avantatges de 5 punts. Tant el Natació com el Sant Nicolau han estat molt encertats en el tir exterior, com ho demostren els 9 triples aconseguits durant la primera meitat. Al descans s'arribava amb un tanteig de 35 a 36. El gran treball defensiu exercit per les terrassenques a partir del tercer quart ha començat a encarrilar el triomf. Les sabadellenques només han fet 8 punts en aquest període, mentre que en atac, Anna Vidal, autora de 18 punts, agafava la responsabilitat de cara a cistella. Els últims minuts han estat marcats pels nervis i pel poc encert en el tir lliure, aquest últim una estadística que ha jugat en contra de les visitants. En l'altre derbi comarcal de la jornada, la Jet B ha perdut a la pista del líder, el Club Natació Sabadell, per 54 a 41, continua en la 14a posició. En el grup per a la permanència a la Copa Catalunya Femenina, victòria per a la Jet davant del grup Barna, 53 a 57, que manté les de Pere Sancerni en segona posició, però amb els mateixos punts que el líder, el Jeyec, i el tercer, el Draft Gramenet.
El 17è cicle Ja és a prop, organitzat per l'Ajuntament de Terrassa, ha atret 1.415 persones al llarg de les 6 setmanes que ha durat. Com és habitual, les diferents actuacions han registrat un gran èxit de públic i la mitjana d'ocupació s'apropa al 100%. El regidor de Cultura, Amadeu Aguado, ha fet un balanç molt positiu del cicle que acosta el jazz als barris amb concerts a diferents equipaments cívics. Aguado ha valorat també l'èxit del 33 Festival de Jazz, que ha atret 35.000 persones als diversos escenaris de la ciutat, en què s'ha desenvolupat amb el pícnic jazz com a cita més massiva, plenament consolidada en la seva segona edició al Torrent de la Font d'en Sagrera del Parc de Vallparadís. Sí. 65 contes opten a fer-se amb el premi del concurs literari Tal com sents. Els candidats són docents dels centres educatius de Catalunya i 4 d'ells són de Terrassa. Un jurat format per mestres de l'Institut Blanchard decidirà el guanyador el 30 d'abril. Arriba el segon premi Tal com sents, un concurs literari adreçat únicament a docents. 65 contes opten a fer-se amb el premi, 4 d'ells de Terrassa. Les narracions de Garen què són? Per a Pablo i Anabel, L'home del pas de vianants, Hipnos i Thanatos i Huida. Un jurat format per professors de l'Institut Investigador Blanchard decidirà el 30 d'abril qui es farà amb el premi, l'edició d'un llibre que veurà la llum al maig de 2015. L'acte de lliurament del guardó serà el proper 7 de maig a les 7 de la tarda a la sala d'actes de l'Institut. Coincidint amb l'entrega del premi, es presentaran les proves del llibre Divertimento i altres contes, amb il·lustracions de Marta Ruiz i portada de Rat Gallard, ambdues professores de visual i plàstica del centre educatiu. El llibre és un recull de 17 contes dels 62 que es van presentar a concurs en la seva primera edició. Aquest dissabte a Terrassa celebrarà la quarta edició del Culturassa. La coordinadora de grups de cultura popular i tradicional catalana de Terrassa ha programat una cercavila pel matí i diverses actuacions al llarg de tot el dia al Parc de Sant Jordi. Per anar obrint boca ja es poden visitar dues exposicions de figures i fotografies al Centre Cultural. Avui ens acomiadem amb elles i la cançó La Flama, interpretada per Xavi Sarrià i els Lalletans. Més informació al terrassadigital.cat i a les xarxes socials. Fins demà, que vagi molt bé. I avançant a pas valent hem encès dins la memòria la flama d'un sentiment. Viure sempre corrents, avançant amb la gent, relevant contra el vent, transportant sentiments. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble. Viure sempre corrents, avançant amb la gent, rellevant contra el vent, transportant sentiments. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble moviment.